El pressupost del 2017 de Sant Feliu de Pallerols inclourà una partida d'entre 6 i 8.000 euros per la realització de l'auditoria sobre la comptabilitat municipal. D'aquesta manera, l'equip de govern vol demostrar que els comptes s'han portat de manera adequada. Nosaltres sempre hem dit que a una casa com treballa, algun error hi pot haver, error però administratiu, no els errors que ells intenten treveure, que hem set uns lladres i que ens han acusat dels lladres. Nosaltres el que vam dir és farem una auditoria perquè es demostri la realitat al poble de Sant Feliu, la situació real de l'Ajuntament de Sant Feliu, i que també jo llavors me pugui sentir realment amb el que ha sortit. El que passa que sí que és veritat que en el moment que ho vam decidir a la realitat ho hem demorat una mica, bàsicament perquè estàvem en el moment que ho vam decidir a mig any i vam dir no, si esperem a final d'any ho podem posar en el pressupost que ve i ens estudiem de, i podem tenir una mica d'allò. Per tant, en el pressupost previndrà aquesta partida per l'auditoria. Amb l'auditoria es volen desmentir les acusacions reiterades de l'oposició, que assegura haver detectat irregularitats amb ingressos que no s'han comptabilitzat o l'ocultació dels interessos de demora derivats d'una sanció d'Hisenda per l'urbanització del Pla de Bastons. Pel que fa al Pla de Bastons, la querella presentada contra l'alcalde, el tinent d'alcalde, el secretari municipal i dos arquitectes fa gairebé dos anys encara no s'ha resolt. L'alcalde de Sant Feliu de Pallerols, Joan Casas, es declara molt afectat personal i professionalment a nivell polític per la querella rebuda durant l'anterior mandat i ha començat a moure fils per activar alguna llei a nivell català o del Ministeri de Justícia que permeti demanar responsabilitats quan s'han interposat denúncies, segons diu, amb l'objectiu de perjudicar a les persones professional i personalment. En el moment que calgui, evidentment, que crec que serà així, es puguin demanar responsabilitats a qui sigui i de la manera que sigui. No pot ser que una persona te tiri un tiro que te faci mal familiarment, que te faci mal professionalment. Jo he estat atacat amb tots els extrems, amb tots, amb tots. I l'única cosa que he fet jo ha sigut treballar pel meu poble des del meu vessant. D'aquí a voler fer mal professionalment, personalment i familiarment, com ha passat aquí per part d'algunes persones i d'algunes que els donen suport, llavors això no, jo lluitaré perquè això no sigui així. En aquest sentit, Casas ja s'ha reunit amb membres del Defensor del Poble, amb representants del Ministeri de Justícia i té pendent citar-se amb representants de la Generalitat de Catalunya. Més enllà de l'auditoria, el pressupost de Sant Feliu de Pallerols també inclou partides per a la posada en marxa del Centre de Serveis per a la Gent Gran. Una altra gran inversió que s'iniciarà aquest 2017 són les millores en la piscina. Per l'any que ve es preveu una dotació d'entre 80 i 90.000 euros per adequar l'accessibilitat a aquest equipament. El tercer gran projecte són les obres de l'escala del Castell d'Hostoles, una actuació prevista en uns 25.000 euros que es començarà a executar en poques setmanes.